Molt bé, doncs escolteu, molt bona tarda, molt benvinguts totes i tots. És un plaer molt gran perquè veig la sala als sospitosos habituals, però veig moltes cares noves i aquestes moltes cares noves, permeteu-me que faci, diguéssim, una mica de propaganda de que tenim un desplegable nou de l'Escot amb un codi QR per poder-vos fer socis i sòcies, o sigui que benvingudes siguin totes les noves inscripcions que les necessitem a l'Escot, d'acord? Com qualsevol altra societat d'aquesta casa. La gent nova sempre serà la que ens aportarà una mica el contingut que hem de desplegar en el futur. D'acord, escolteu, deixeu-me començar per excusar la presència de la Rosa Vilella, que no ha pogut venir avui, per tant, doncs, no podrem comptar amb la seva presència, cosa que lamento profundament, però en tot cas doncs, hem de conviure amb aquesta absència, que tanmateix serà suplida per la qualitat i pel temps que ens dedicaran els ponents que tenim avui aquí. Deixeu-me, sense massa preàmbuls, entrar en una qüestió que en un acte de fa uns mesos d'aquesta mateixa casa, de l'Escot, en la celebració dels 40 anys de la societat, una de les ponents que vam convidar va dir una frase que va dir: a mi els plans territorials, parlava dels espais agraris, i els plans territorials no ens han ajudat en res, els espais agraris, no ens han suposat cap benefici ni cap, diguéssim, cap mecanisme de protecció. Hòstia, aquesta frase em va generar dolor i incomprensió. No sé en quin grau, diguéssim, i quina va ser la primera i la segona, eh? I crec que aquest sentiment va ser compartit. Però em va generar la pregunta de: i per què? Per què no? És a dir, explica-m'ho. Després, parlant amb ella, vam entendre que no era ben bé els plans territorials, sinó que eren altres factors els que han fet que pugui dir aquesta frase, no? Però, vaja, una mica això ens porta avui aquí. És a dir, anem a parlar dels plans territorials, si han servit o no han servit, perquè creiem que poden ser, diguéssim, útils per a la gestió del territori, de quina manera doncs, ens proposen uns models vàlids o no vàlids. Totes aquestes qüestions les desplegarem, diguéssim, en la sessió que comença avui. És una sessió que és la primera d'un seguit que té la intenció d'acabar a la primavera. Per tant, tindrem aquesta i 5 sessions més dedicades a diverses qüestions del planejament territorial i comencem avui doncs, amb una primera sessió dedicada al Pla Territorial Metropolità, però, diguéssim, també amb una vocació d'abordar-lo des d'una perspectiva més global per parlar dels instruments i del seu sistema de governança. En tot cas, insisteixo, el meu rol aquí és pràcticament protocolari, donar-vos a totes la benvinguda, presentar els ponents que ens acompanyaran. Tindrem, doncs, per ordre de participació i tal com estan expressats al cartell, tenim el Juli Esteban. Juli Esteban, el coneixem totes i tots els que estem aquí, és arquitecte, és urbanista, és una de les persones que més citen els estudis i els ensenyaments en urbanisme a Espanya. Hi ha una publicació molt recent de la revista Ciudad y Territorio que diu que els escrits, els llibres, la doctrina que ens ha fet en Juli Esteban és una de les més citades i consultades en els ensenyaments d'urbanisme a Espanya, cosa que ens hem de felicitar tots col·lectivament i a ell especialment. És doctor honoris causa per la Universitat Politècnica de Catalunya i en el seu moment va ser el director del programa de planejament territorial de la Generalitat sota la secretaria de l'Oriol Leló, que també ens acompanya aquí. Ens acompanya també en Josep Maria Carrera, és arquitecte, és urbanista, treballa a l'àrea metropolitana, és president d'ADEPANA i és el coordinador del Pla Territorial Metropolità de Barcelona, aprovat l'any 2010, sobre el qual avui centrarem una mica el nostre debat. Benvingut, gràcies. I Ana Zaonero. Ana Zaonero és biòloga, es dedica fonamentalment a abordar la qüestió del paisatge i del metabolisme i dels estudis ambientals i de l'aportació ambiental a l'urbanisme, no dic com una motxilla, sinó al contrari, des de la perspectiva una mica més sistèmica, que és el que ajuda l'urbanisme, diguéssim, a evolucionar disciplinarment i sobretot els instruments per ser més eficaços en les seves propostes. Gràcies, Anna. I la taula la moderarà en Marc Martí. Marc Martí és sociòleg, és el director de l'àrea de governança de l'Institut Metròpoli i és el secretari de la societat. I sense més, li cedeixo la paraula i en tot cas, bueno, després tindrem un espai també per comentar les qüestions amb totes i tots vosaltres. Gràcies. Marc. Doncs molt bé. Bueno, hola a tothom, bona tarda i benvingudes a aquest debat que teníem ganes de fer des de la Junta de l'Escot per reivindicar, repensar, reformular
un dels instruments centrals, no?, d'intentar regular la transformació del territori a Catalunya. Uns mecanismes que van tardar molt a ser aprovats, a ser efectius, tot i que les competències d'ordenació del territori a Catalunya van ser les primeres que van arribar. No ha sigut fins al 2005-2010, no?, que es van realment fer efectiu el pla territorials parcials, els plans territorials sectorials, alguns plans territorials sectorials, i d'alguna forma aplicar i fer efectiu aquesta regulació i amb aquesta visió estratègica i integral del territori. Ara ja portem més de 10 anys des de la seva aprovació. És un període suficientment llarg, no?, per veure'n els efectes d'aquests instruments, i per això teníem tantes ganes d'organitzar aquest debat, no? Veiem també que des de l'administració de la Generalitat no hi ha una claredat sobre com seguir o reactualitzar aquests plans territorials, i pensàvem que també era el nostre paper com a Societat Catalana d'Ordenació del Territori, doncs, obrir i pensar plegats el futur d'aquest instrument. Amb aquest motiu hem volgut comptar això, no?, amb les persones que van liderar aquests plans, i concretament el Pla Territorial Metropolità de Barcelona, i també volíem comptar també una visió externa, no?, d'aquests plans, per ajudar en aquest debat per la seva renovació. Als ponents els hem preguntat dues, els hem plantejat dues preguntes molt senzilles que farem en dues rondes d'intervencions. La primera és com valoren l'aportació del Pla Territorial Metropolità de Barcelona a l'organització del territori i a la transformació del territori, no? Que segurament hi ha una part de disseny i d'ideació del propi pla, però òbviament també hi haurà molts factors contextuals del seu propi desplegament. I una segona pregunta, molt això, no? Si més la primera, de cara cap enrere, de mirar cap enrere aquest recorregut d'aquests 10 anys i escacs. La segona és, bueno, si l'haguéssiu de fer ara, què canviaríeu? Si canviaríeu alguna cosa, no? Més per parlar i debatre sobre aquests elements més de context i d'actualitat, no?, que han canviat tant a nivell polític, econòmic, territorial en el país. Llavors, sense més, donaré la veu als ponents i amb aquesta primera pregunta, no? Com valoreu l'aportació concretament del Pla Territorial Metropolità de Barcelona? I li dono la paraula al Juli Esteban. Gràcies. També a l'Escot per haver-me convidat a aquest debat, per iniciar-lo, i celebrar que tant la Generalitat, sembla que no ens ho pot confirmar la Rosa perquè no ha pogut venir, però sembla que la Generalitat, i també acompanyada d'aquí l'ha d'acompanyar, que és l'Escot, que és la societat on es pensen aquestes coses abans d'entrar en matèria a l'administració, doncs s'obri aquest cicle de trobades, conferències, debats, sessions, perquè també sembla que el Josep Wagen em va comentar que la Generalitat tenia també un cert programa de repensar, en principi, com tenim el territori, què hem de tocar, què marxa bé, què no marxa bé, i així ho entenc. Tot i que normalment sempre el primer que s'acudeix és la paraula revisió, de revisar. S'han de revisar els plans territorials. Bueno, jo crec que això és una qüestió que resultarà d'aquestes sessions i d'aquest treball, i jo el que avui volia era aprofundir. Ja sé que la sessió és sobre el Pla Metropolità, i el que diré també val pel Pla Metropolità, però volia agafar-ho una mica més en conjunt
i partir de la naturalesa d'aquests instruments per entendre què significa on estem, el camí recorregut i quina seria la direcció de les noves passes. No? I jo en principi avanço que posaré en qüestió una mica això de la revisió en el sentit clàssic de dir han passat 20 anys i hem de revisar el pla. No és que això no pugui passar, però no em sembla que d'entrada hàgim d'estar molt orientats a aquest objectiu. No? Jo he tingut la sort que durant els anys que fa que estic jubilat, que ja són més de 10, però cada any he tingut com 4 o 5 invitacions a explicar les meves batalletes. I això m'ha permès, en diferents màsters, diferents cursos per funcionaris, i això m'ha permès doncs, mantenir una certa reflexió sobre aquests instruments que es van fer llavors, que són vigents des de llavors, que jo no he pogut seguir de prop per les circumstàncies que no poden ser altres, però sí que he mantingut una mica viva aquesta reflexió. Jo quan vaig explicar aquestes històries i aquests instruments, sempre tinc una definició curta que ve a dir què són, per què serveixen aquests plans. I dic, acotar i orientar els processos de transformació del territori per propiciar-ne una evolució sostenible a mig i llarg termini. Per mi sembla que és una manera sintètica de dir que acotar, aquests plans acoten i creen limitacions. No diuen què s'ha de fer, sinó que diuen especialment el que no s'ha de fer. Això diríem en termes normatius. No? I a més, s'han concebut a partir de dos elements molt rics. No? Un és el propi territori. El propi territori, la lectura del territori, ha sigut la base d'informació més important per elaborar aquests plans. Clar, hi havia alguns estudis, uns models de demogràfics que ens permetien també albirar cap on anem, però la realitat al final és la forma, les coses que hi ha, la vegetació com està distribuïda, el clima, la hidrografia, etc. I tots aquests elements és la matèria del pla, però a la vegada és la informació del pla. I l'altre element, diguéssim, fonamental han estat els criteris. Criteris que bueno, van tenir força fortuna, però altres són bastant obvis i bueno, van ser ben rebuts pel poder polític del moment i han sigut una referència per fer aquests plans. Jo vull subratllar que són dos documents, per dir-ho entre cometes, d'una notable estabilitat. El territori canvia, però el territori també roman. Moltes coses són referents d'avui i ho seran del futur. L'orografia és la que és i la vegetació també és la que és perquè fins i tot els plans han contribuït a preservar-la en bona part del territori. No? I els criteris doncs, pot ser naturalment que canviïn, però de moment, per el que jo observo, no massa. Pot haver-hi nous accents, pot haver-hi, potser em faltaria algun més a hores d'avui. Bueno, amb tot això en què vull anar a parar? Els plans aquests estan fets una mica per durar. Perquè el seu efecte es produeixi no d'una manera immediata pensant que tenim una sèrie d'actuacions que posarem en marxa, sinó que donen un marc normatiu que sigui d'aplicació durant un temps, no un temps infinit, però sí durant un temps llarg. Aquests plans no tenen programa d'actuació. Que el programa d'actuació hagués sigut una... Bueno, si haguessin tingut, en aquest moment estarien absolutament obsolets. Vull dir que, per tant, els plans no proposen una dinàmica de canvi, una dinàmica de transformació amb uns calendaris, sinó que donen un marc perquè les coses, les que siguin, que s'hagin de fer, sí que pot establir algunes prioritats, però no va la cosa més enllà d'aquí. Pues el que s'hagi de fer es faci assenyadament, d'acord amb aquest patró que tenim, que és un territori amb la seva forma i uns criteris que ens serveixen per defensar les propostes. No? És com, jo diria que és com el pla és com una llei, com un instrument legislatiu, una llei, un reglament especialitzada, en va, espaialitzada, que diria jo perquè s'entengués, distribuïda en l'espai. Per tant, en aquest sentit, és un document que pot tenir deficiències, pot no cobrir-ho tot, però el que fa i el que diu té una vigència, en principi, duradera. Aquesta és una impressió d'una persona que fa bastant 10 anys explicant aquestes coses,
però que no tenim la corroboració, però intueixo que en bona part dels plans territorials parcials, en concret, poden continuar siguent vigents. Per què han servit? Home, això també haig de fer una suposició, però haig de suposar que els límits que ha establert, els acotaments, les coses que no s'havien de tocar, les coses que no es podien posar-se, com són urbanitzables, etcètera, etcètera, s'han respectat. I ho haig de suposar perquè, si no es respecten aquestes coses, doncs sempre pot haver-hi qui alegui contra el pla, qui impugni el pla, qui acudeixi a la justícia, i després poden passar coses com aquesta recent, bastant espectacular, d'anul·lar l'actuació. Bueno, això no tindrà, al final no, tot acabarà bé, però anul·lar les obres fetes al carrer Ocell de Cens. El valor dels plans i la seva capacitat d'obligar és perquè tothom pot reclamar que es compleixin. I això és una sort. Els vigilants del compliment del pla som tots. I, per tant, han servit segur per això. Pot haver passat. Alguna cosa no hagi, després en comentaré alguna, alguna cosa no hagi funcionat, no hagi estat prou ajustada com hagués estat de desitjar, perquè al final les limitacions algunes ja no es discuteixen. No sembla que el pla no serveixi, però és perquè ja la gent ha assumit que allò és el que toca, i possiblement això ha passat en bona part dels plans generals que s'han redactat. No m'han arribat notícies de que hi hagués cap conflicte en plans urbanístics, de revisions de plans generals dels municipis, que hi hagués greus conflictes amb el planejament territorial perquè li impedia fer coses que l'Ajuntament, que és sempre el promotor del pla, desitjava fer. Per tant, penso que al final les coses fan forat i que els responsables dels organismes municipals doncs acaben assumint coses que d'entrada són com una obligació i que s'ha de vigilar que compleixin, i que al cap dels anys potser la cosa ha anat per la via millor que pot anar, que és que ja se sap que algunes coses no s'han de tocar, amb la qual diríem que moltes vegades pot semblar que el pla territorial no serveixi per res, perquè ja es compleixen les coses que diuen sense que ningú els hi hagi de reclamar. Pues em sembla fantàstic, no? Si és així. Ah, hi ha algunes de les limitacions que posen els plans, que potser no va ser prou limitació, potser es podrien plantejar un grau més d'ajustament dels límits, no? L'altra pregunta de si ho tornaries a fer igual és per la segona ronda, però a mi, si em permets, com que em va bé pel que estic dient, també ho diria, ho contestar, jo diria que és allò que diuen ceteris paribus, no? Si són les mateixes condicions, els tornaria a fer igual. Fer igual en el sentit de acotar, no, surt moltes vegades aquesta paraula, no? Contenir allò que és abastable, proposar un treball en el sentit que es pot realitzar en un temps determinat, no? I deixar en el possible moltes coses per a altres instruments que, sense contradir el pla, que a última hora l'únic que fa és establir un model territorial de verds, nuclis i infraestructures, d'una manera més lleugera, les infraestructures, però també perquè passin coses, però les coses no han de passar totes a través del pla territorial. I entendria que bona part de la seva vigència, per tant, es manté, no? A veure, llavors, entès així, entenc que la decisió de revisar o no revisar pues serà una cosa que sortirà d'aquest procés de discussió. I jo entenc, a més, que abans d'aquesta revisió, que d'alguna manera debilita l'instrument, i més, hi ha una cosa que em sembla fonamental, la força dels plans territorials, en bona part, és que es fessin tots. I començar una revisió sense pensar-s'hi gaire, tot i que després al final pot acabar fent més o menys el que fan aquests plans, crec que els debilita enfront a usar-los com a base per abordar molts temes que aquests no toquen. Clar, en aquests plans hi ha les tres capes, ja han sortit, però hi ha coses com els equipaments supramunicipals que si ens haguéssim posat a decidir els haguéssim naufragat absolutament en els Consells Comarcals, que és amb qui es va discutir el pla. Però és que això es pot fer per plans sectorials perfectament coherents
amb el model que proposen aquests plans. Aquests plans territorials et defineixen una estructura de polaritats i semipolaritats i tal, de pesos específics de l'urbanitzat del territori, que són una base clara i necessària per a qualsevol política de dotació d'equipaments. Hi ha on han d'anar els nous instituts, on han d'anar els nous teatres d'abast suprimunicipal o els hospitals, no sé, han de partir per sempre del principi d'aquest model. I aquest model sí que el defineixen. No? Tampoc hi ha altres coses. Altres coses molt importants i d'importància creixent i que no s'hagin abordat d'una manera seriosa fins ara no és una falta dels plans territorials que se'n van fer 7 en 7 anys, sinó una falta de que per aquí per toqui no hagi tirat endavant les polítiques. No sé com estic. Deu minuts porto. Sí, 5 minuts, si vols. Bueno, per concretar això que dic, si ens centrem a la idea de la revisió, dic, quan seria pertinent una revisió? Pues, no pel criteri temporal, això ho he dit d'entrada, només si en el territori passen coses molt grosses. Vull dir que diguéssim, aquell territori que vam prendre com a referència, o perquè hi ha hagut cataclismes, o perquè la sequera és infinita, o perquè s'han descobert en algun lloc doncs, riqueses incalculables, etcètera, que canvia les referències del context, si no es dona això, jo crec que no hi ha necessitat de replantejos més profunds. No? El mateix amb els criteris, podem fer l'exercici de discutir-los i es poden dir més ben dits, i hi pot haver algú més, però no sé, però si resultés que per una raó o altra resultés que l'assentament de tipus extensiu i de baixíssima densitat i que avui en un dia tot s'ha demostrat com la forma més sostenible donades les circumstàncies del futur, doncs potser sí que els plans han de canviar, no? Però són replantejaments que venen d'una de les dues coses. Si no és així, els ajustaments no requereixen la paraula gruixuda de revisem-ho. No? També si s'aprecien els conflictes imprevistos o efectes negatius en la seva aplicació, però aquí és necessari revisar o modificar. I indico un que me'l va dir la Rosa, que avui no suposo que corroboraria que m'ho va dir, no estic aprofitant-la. I crec que pot ser veritat. En aquests plans territorials es va fer allò que se'n deia les estratègies de desenvolupament urbà. Com que no es tractava de dibuixar sòls urbanitzables pels efectes perversos que això pot sortir, podien tenir, o perquè no es poden dibuixar a aquesta escala, és una cosa molt més afinada, es va optar per unes estratègies que, com deien, el creixement o d'extensió, eren més aviat estratègies d'extensió del sòl urbà, que en alguns casos es deia que havia de ser potenciat, perquè la capital, doncs no sé, Girona, jo sempre parlo de Girona, doncs té voluntat de capitalitat i com més gran sigui, més serveis tindrà, que són beneficiats dels d'altres. Altres vegades dèiem creixement mitjà, dèiem creixement moderat, i el creixement qualitatiu, etc. I en tots aquests casos el pla estableix com unes proporcions del que el planejament municipal, quan es revisi, pot posar com a espai de creixement, com a espai d'extensió. I la Rosa em va dir que, esclar, que ara tenien el problema, que com que el creixement moderat, que és el que tenen la majoria dels municipis de Catalunya, els petits i els mitjans, doncs es deia un 30% del que hi ha és urbà, no del que, diu el pla general que es pot urbanitzar, sinó del que ja és urbà en el moment de la revisió, doncs això ja, a més de ser un límit, ja s'havia convertit com en una referència de dir hem d'arribar fins al 30%. I bueno, és una interpretació doncs, una mica viciada, però possible i fins i tot esperable, perquè hi ha aquella sensació de que el que mana et deixa posar fins al 30, doncs posem fins al 30, que ja ho tenim reconegut. No? I això és molt humà. I potser ara no posaríem el 30, potser ara posaríem el 20, perquè s'ha avançat molt. Vull dir que fa 10 o 20 anys, no, 10 anys sobretot, els ajuntaments, alguns no volien revisar el pla, perquè si revisaven el pla, perdien del sòl urbanitzable que ja tenien. Però tot això s'ha anat superant. No diria que no hi hagi casos d'aquests, sinó que s'ha anat assumint que la proporció de creixement ha de ser discreta i no i el 30 pot semblar massa en alguns casos. Per tant, aquest tema concret,
seria perfectament ajustable simplement amb un mecanisme de modificació que es podria extendre a tot el territori de Catalunya i amb un canvi de normativa. Això s'hauria d'estudiar, calibrar i no crear més enrenou del necessari, però amb les seves informacions públiques. Per tant, quan hi ha problemes d'aquests que una disposició del pla està tenint efectes perversos, doncs això també té solució. I el futur jo el veig amb abordar les coses que aquests plans no fan, a banda de corregir el que calgui. Perfecte. Sí, ens tractarem més sobre el futur en la següent ronda. Josep Maria. Bé, a mi m'agradaria fer el contrari que ha fet en Juli. Jo crec que està engegat. Està engegat, oi? No m'havia gustat. Que és, amb aquesta primera part, ser molt, molt breu, diguéssim 5 o 10 minuts, i a la segona part parlar del que tinguen aquí, que són tres temes que crec que s'han d'abordar en aquest moment. Ja veurem com. Llavors, sent molt telegràfic, no? Tractaré les tres capes i parlaré dels efectes que ha tingut la regulació i del desplegament que preveia el pla, per al cas del PTMB. En quant a regulació dels espais oberts, ha estat bastant important. Vull dir, hi ha coses que no s'han pogut fer. Per exemple, un Eurovegas no hi cabia, i posaré exemples amb el pla territorial. Per tant, s'havia de fer una llei especial que sobre aquest territori anul·lés tot el que hi havia. No sol el pla territorial, també la llei de menors amb els espais públics, o la llei del tabac, o moltes altres coses. Afortunadament, això no va tirar endavant. Però, és clar, fins on podia arribar una normativa de pla territorial? Bueno, jo crec que el blindatge era el màxim, perquè per desfer el que deia el pla s'havia de recórrer a una cosa com molt específica, no? Que el Parlament aprovés una llei especial per un territori. I això sempre es podrà fer, hi hagi planejament territorial o no. El Parlament sempre podrà fer una llei especial i saltar-se tot el que vulgui si hi ha una majoria suficient per fer-ho. Un altre tema, doncs, seria l'agroindústria al Penedès. És curiós perquè, clar, tampoc hi cap. S'ha de buscar que sigui una cosa d'interès general, d'interès territorial, etc etc. I a la memòria del pla, de l'agroindústria, es diu que el pla territorial és romàntic. Aviam, és romàntic. El pla territorial estava defensant l'estructura que volia aquell territori. I no és cap broma que tinguem dintre de la regió metropolitana, ara és un altre àmbit funcional, però dintre de la regió que vam tractar, un territori menys poblat i que tenia com a base econòmica el sector primari. No és cap broma, perquè quan a la resta del territori hi havia un 20% d'atur, en allà estaven sobre l'11 o el 12. Per tant, el que passa és que allà hi havia 100.000 habitants i al seu, diguéssim, a l'altra banda del mirall, al Vallès hi ha 1 milió. Però té molt sentit tenir coses molt diferents, properes. Bueno, podem dir que s'ha frenat una ocupació indiscriminada de territori amb els plans. Això ha servit per regular. Ara, també es proposaven una sèrie de mecanismes de desplegament del pla, amb el cas del Pla Territorial Metropolità, com el Pla Director Urbanístic de la Plana Agroforestal del Vallès. Encara no l'ha vist ningú. Em sembla que ara es començarà a treballar amb el tema, 3 anys després, diguéssim. S'havien de fer una sèrie de normatives per regular el paisatge. Tenim, diguéssim, les cartes del paisatge, però no tenim una normativa que reguli com s'han de posar els cellers, per exemple. Bueno, són temes que han anat quedant pendents. O hi havia una cosa que a mi em semblava bastant important, que la van posar com a agenda del pla, i on hi havia, per exemple, el pla de connectors ecològics o el pla d'espais d'interès agrícola. Són dos plans que no s'han fet, diguéssim, en tots aquests anys. Ara, jo considero que els plans territorials donen una bona base per fer-ho. Fins i tot, jo, amb alguna conversa que he tingut amb el Departament de Residu d'Acció Climàtica, dic, bueno, si no teniu el pla de connectors, utilitzeu la protecció especial dels plans territorials per donar-li una normativa similar a la que tindria el pla de connectors,
perquè teniu aquesta capa feta. La sorpresa és que el Departament d'Acció Climàtica no són conscients de que tenen aquest instrument fet i de que a partir d'aquí podien seguir treballant. Volen començar des del principi. Bé, doncs, potser ens hem de coordinar una mica més. Respecte al sistema urbà, jo diria que de regulació ha anat regular. Evidentment, no s'ha extès el sòl urbanitzable de baixa densitat, el que passa és que hi havia molt que ja estava qualificat i és el que ara es veu i és el que ara genera conflicte. No s'ha generat de nou, però hi havia molt. De baixa densitat, de mitja densitat i de tota mena. I en alguns llocs segurament s'hauria de veure què es fa. Per altra banda, això és una cosa positiva, no hi ha hagut aquesta sensació discriminada, per una altra banda hi ha hagut bones pràctiques, com la desclassificació dels sòls no sostenibles a la franja costanera. Bastant desigual, en uns territoris millor i en altres molt escadusser, diguéssim. Quan dic molt escadusser, bueno, ja veurem com acaba el PDU de l'àrea metropolitana. No? Clar, per altra banda, coses que no s'han desenvolupat. Les àrees d'interès metropolità, tant les d'extensió com les de transformació, sí que s'han desenvolupat algunes, però normalment no s'ha complert una de les coses que deia el pla, que havien de servir per aportar el que faltava. És a dir, on hi havia molt habitatge i no hi havia llocs de treball, anar equilibrant. On faltaven zones verdes o equipaments, aportar. Diguéssim, no fer més del que faríem. Havien de servir per anar equilibrant. Evidentment, no s'ha equilibrat. S'ha desequilibrat molt, diguéssim, des que es van aprovar els plans fins ara, aquest territori. Nosaltres partíem amb una base de 2001, on, per exemple, a Barcelona hi havia 700.000 ocupats residents i uns 900.000 llocs de treball localitzats, i ara estem en una situació on seguim tenint 700.000 ocupats residents i més d'un 1.100.000 llocs de treball. Hi ha hagut una concentració, diguéssim, i un desequilibri que genera mobilitat, genera demanda d'habitatge, genera moltes coses, que es podia, si ens creiem el model nodal, anar, perquè, clar, tenim un territori molt ampli i haurem de decidir, però això ho volia parlar de la segona part. Una altra cosa que no s'ha complert, bueno, s'establien unes prioritats, es deia, a la normativa. S'ha de prioritzar omplir els forats i transformar les àrees que estan obsoletes abans d'ocupar nou sòl. Clar, jo he arribat a la conclusió de que quan una normativa diu s'ha de prioritzar, és com si no digués res. No ho poseu mai en una normativa. Es pot fer o no es pot fer? Diguéssim, i això es pot fer després de l'altre. Si diem s'ha de prioritzar, com sempre serà una cosa més fàcil o més oportuna o més fàcil que l'altra, doncs es farà la més fàcil. I per altra banda, això era per la regulació. Ara, pel desplegament, molt escàs, ja he dit, les àrees de reforçament nodal no s'han desplegat i els PDUs pràcticament tampoc, els del pla territorial, diguéssim. El metropolità ara té un document d'aprovació inicial, però clar, han passat 13 anys des de l'aprovació del pla territorial i això s'està treballant. Altres no s'han començat i altres s'han portat a qüestions molt específiques. S'han fet altres PDUs per altres temes que podien interessar en un moment donat, però no els que havien de servir per als temes intermunicipals que desenvolupessin el pla territorial. També és veritat que si jo ara agafo l'esquema del pla, ho mirava l'altre dia, i és el que miraré d'explicar després, ens dona eines per resoldre alguns dels problemes que tenim actualment. Ens dona eines, dic cap. El tema de les infraestructures, i això és rapidíssim, hi havia algunes importants per fer possible aquest sistema nodal, bàsicament de tipus ferroviari. Bueno, com anem aprovant els programes de desenvolupament d'infraestructures, que són els plans directors d'infraestructures, els PDIs, i l'actual és el mateix que l'anterior, i l'anterior era el mateix que l'anterior perquè no s'han anat desenvolupant, doncs bueno, estem pràcticament com estàvem, diguéssim. Tenim una alta velocitat, diguéssim, que no té l'estació a la Sagrera perquè això ve de tota la vida, tenim una sèrie de coses que duren sempre i una altra sèrie de coses que són lentíssimes. I que quan parlem del següent programa, doncs estem dient tant de bo que es pogués complir tot el que deia l'anterior en els propers anys.
En quant a la regulació, sí que hi ha temes que jo posaria en valor. Va haver un esborrat d'una part de xarxa viària i ha començat. Si ara miro Collserola, m'ha desaparegut la via de cornisa, ha desaparegut el túnel d'Horta i ha desaparegut el túnel central, amb modificacions de PGM. Però són coses que s'han anat adaptant a l'estructura que proposava el pla territorial. Hi ha altres que estan en conflicte, com el quart cinturó o com altres coses, no? Però sí que és veritat que hi ha hagut modificacions que el planejament s'ha anat adaptant. Amb això acabaria amb els tres temes. Diria també que estic molt d'acord amb en Xuli en que el criteri temporal no és un criteri, diguéssim. Sí que és veritat que els escenaris que vam fer s'estan complint molt. Estàvem parlant d'una Catalunya d'uns 8 milions d'habitants, no arribava, cap any 2026. Ens podem jugar alguna cosa, val? Però ja les dades, diguéssim, darreres provisionals donen 7 milions 880 i pico mil, provisionals. I després el repartiment depèn de les polítiques, com veurem després. Ara, la conclusió... Jo ho havia posat al principi, però crec que és la conclusió. És que, aviam, aquest planejament ha tingut un govern, diguéssim, ho ha governat la Generalitat. I s'han fet informes i ha sigut possible tot aquest aspecte regulatori. El que no ha tingut és governança, perquè normalment confonem govern i governança. I governança és una forma de govern, i agafant la definició d'aquesta Santa Casa, on intervenen també la societat implicada, mitjançant les institucions o mitjançant el que sigui. En aquest cas, podríem dir que era el món local. I clar, per això hi havia un mecanisme de governança, que no era res de l'altre món, que es deia, o es diu, encara existeix, Comissió d'Ordenació Territorial Metropolitana de Barcelona. Segur que sabeu quantes vegades s'ha reunit en 13 anys. Per què? Per reglament s'havia de reunir dos, però amb una hauria estat bé. Bueno, en 13 anys s'ha reunit una vegada. Una cada any. Una cada any. Sí, sí, hauria estat bé una cada any, en comptes de dos cada any, també. Clar, i molts dels plans que s'han aprovat, si jo miro el que diu la pàgina del departament, haurien de debatre's amb aquesta comissió. Clar, no tenim instrument de governança del pla paritari. Sol tenim el govern, diguéssim, de la Generalitat. I això és una manca que s'hauria de corregir, diguéssim, i que seria bo que, aviam, sigui una revisió o sigui una posta al dia, hauria de tornar a funcionar, perquè en el seu moment va funcionar i va funcionar raonablement bé. La resta m'ho guardo per la segona ronda. Estupendo. Pues moltes gràcies per aquest balanç. Crec que prou crític i alhora equilibrat que has anat fent. Anna, endavant. Bé, moltes gràcies per convidar-me. La veritat és que, se'm fa una mica estrany parlar del planejament des de la meva formació. Sí que és veritat que fa molts anys que treballo, sempre dic que estic una mica empaltada d'arquitecte ja, tot i que no soc gens. Però la visió que jo us volia oferir de lo que és el planejament territorial i en concret del pla territorial metropolità de Barcelona, en realitat té més a veure amb la dinàmica diguem-ne del dia a dia en el despatx, per dir alguna cosa, no? És a dir, té a veure amb entendre quin és aquest document i què representa en la feina i de què ens servim d'aquest document, de què realment ens arrepem com l'APES perquè ens dona la força per poder decidir coses a una altra escala. Primer que res, jo crec que aquest document està, ja s'ha dit, i no ho desenvoluparé gens, però crec que en general els plans territorials es situen bé des del punt de vista temporal amb el que representa la discussió, sobretot parlant des del punt de vista més ambiental, però en un sentit ampli, no només parlant amb els espais oberts, sinó amb el sistema, amb el metabolisme del sistema. Jo crec que se situa bé, no? Que segurament, després en parlarem,
Hi ha algunes coses que ara són més punyents, són molt radicals, s'han d'entomar, i jo crec que s'han d'entomar totes les escales, després ja en parlarem. Però crec que en aquell moment és un pla que dona resposta, no? Que dona una resposta molt contundent, no? Per una altra banda, ja, quan treballes amb aquest document, buscant respostes a preguntes concretes, quan estàs fent una avaluació ambiental estratègica, estic parlant d'aquest nivell, te n'adones que te dona un marc de molta seguretat, no? perquè les qüestions són clares. No? Els creixements que es deriven d'una política més o menys intensa de cada nucli està clarament definit i, per tant, el marc de referència el tens molt clar. No? Tens molt clar el tema del sistema d'infraestructures i amb això que comentaves, no? D'aquesta involució que s'ha produït en alguns elements que realment vas veient com passen coses que fan que s'ajusti, encara que no s'ajusti el document. Però també em vull referir a tot un material fonamental d'anàlisi del territori, sobretot des del punt de vista ecològic. Aquest material, que són totes les cartografies que sobretot apareixen en el que és la documentació, diguem-ne, de l'avaluació ambiental, és un material superútil, és una mica el que comentaves. No? Quan parlem de connectors ecològics, te'n vas al material aquest i saps perfectament de què estàs parlant, independentment de que estiguin més o menys dibuixats amb un traçat més genèric o menys genèric. Te'n vas a la documentació i tens tota una informació molt important per treballar. A vegades, és veritat, la Generalitat no la coneix o la coneix relativament o a dintre de la seva embolic general no es concreta, no, a través d'això, sinó que es concreta, es comença de nou, però per nosaltres és una eina fonamental. També vull comentar que segurament és la primera vegada que es parla de paisatge en el planejament d'una manera rotunda, no? Jo crec que es podria anar una mica més enllà, perquè tenim uns catàlegs de paisatge que tenen una escala equivalent, és a dir, el territori també és equivalent, òbviament, i una definició d'unitats, i dins de les unitats una definició de problemàtiques i de maneres com s'ha de treballar, que en alguns casos a la normativa dels plans apareixen d'una manera més o menys genèrica i massa homogènia pel meu gust en tot el planejament de tot el territori català, però sí que és veritat que tens aquesta referència al paisatge. És a dir, ja es desenvolupa el compromís que pren el govern de Catalunya quan apareix la llei de paisatge. No? Per tant, crec que entoma una qüestió, diguem-ne, de temporalitat, no? que es fa com molt present en el document i que segurament aquesta pròpia modernitat que porta doncs, fa que l'element arribi fins aquí doncs, amb una vida sana, segurament. Jo crec que podríem treballar des de la ignorància, ho dic, però crec que hi ha qüestions actuals que requeririen una certa reflexió, que no vol dir que no es puguin incorporar, en tot cas després ho parlarem, però sí que és veritat que resisteix molt bé el pas del temps. Respecte del que seria el sistema d'espais oberts, que segurament sí que és veritat que el pla ho afronta d'una manera molt amb implicació de tots els sistemes, no és una cosa, diguem-ne, que ara hem de parlar d'això, no? Que moltes vegades amb el planejament havia passat i encara, per desgràcia, l'espai obert és l'espai que està a l'expectativa d'una transformació urbana, no? sense avaluar els valors. En el cas concret del pla territorial metropolità de Barcelona, això potser m'ho podreu explicar, no? Però fa com un salt, no? I el sòl de protecció territorial desapareix, no? Intueixo per què passa, no? Intueixo que és una garantia per poder blindar determinades coses, donant-li un rang de protecció major, però a vegades, donar-li un grau de protecció major podria, si no hi ha un desenvolupament posterior del planejament derivat, podria d'alguna manera encotillar determinades iniciatives en aquests sòls que no són de protecció dintre d'un espai PEIN, per exemple, o dintre d'una xarxa Natura 2000,
però que sí que realment potser tenen un valor, però aquest valor, per exemple, la connexió, no? El corredor entre Sant Llorenç de Munt i Collserola. No? És evident que és un espai important des del punt de vista de la connexió, però realment aquesta diguem-ne, situació no estic molt segura, diguem-ne, si ha passat o representa que pugui passar, però sé que en altres llocs, i una cosa que es queixa al món rural, és d'aquesta poca capacitat que té d'evolucionar. No? Perquè si hem dit, no és el cas del pla territorial, però si hem dit que un sòl és d'una tipologia determinada en relació a l'activitat que s'hi produeix, doncs no pot canviar. No? Un sòl que era forestal ha de continuar sent forestal. No pot tornar a ser agrícola si no fem un canvi de planejament. Me'n vaig d'una altra banda, però en el fons està bé que tingui aquest nivell de flexibilitat que permet el pla, però en aquest cas concret la deriva aquesta del sòl de protecció territorial que no es contempla, doncs bueno, se'm va fer estrany des del primer dia que me'n vaig adonar. No? I després, finalment, voldria dir una cosa, i és que alguna cosa he comentat així molt, molt per sobre, i és el fet de que tenim la normativa dels plans territorials, és una normativa que s'assembla molt una a l'altra. Però, en canvi, que és el bo, és que quan ens n'anem a les cartografies és quan realment veiem com el territori assumeix aquesta homogeneïtzació d'una altra manera, perquè ho fixa sobre els llocs d'una altra manera. I això jo crec que és un valor dels plans territorials. No? Sempre passa amb el planejament, però quan estem en planejaments derivats ja es concreta molt més. I en aquest cas, a partir d'una certa homogeneïtat en normativa o de regulació, més a dir, de regulació, al final la diferència la porta la territorialització de tot el treball previ, de tota aquesta anàlisi prèvia que s'ha fet i que ens aporta una informació molt valuosa, que és com començava al començament de la intervenció, que justament és el que té un gran valor quan ens posem a treballar en el context i hem d'arribar a veure què diu els plans territorials. Poca cosa més. Jo deixaria aquí la meva intervenció en aquesta primera part i en tot cas després ja podrem parlar més extensament. Sí, Josep Maria, si vols contestar el tema del pla de protecció? No. Ai, el sol de protecció territorial? Bueno, jo és que volia contestar després. És que no hi havia aquest intermig aquí ja. O sigui, tenim un territori tan ocupat que, clar, quan agafes, per exemple, la Plana del Vallès, tots els dits que ens queden han de ser de protecció especial. On hi havia un cas diferencial era el Penedès, que no es deia de protecció territorial, era de protecció especial de la vinya, perquè es pogués fer l'activitat que s'està fent, i es poguessin, però aviam, és tant de protecció especial com l'altra, la diferència és que es poden fer instal·lacions que tenen a veure amb l'activitat agrícola de base. O sigui, per exemple, les elles, això es pot fer. Mentre que a altres llocs no permetria edificar. No? Respecte al tema de la competència entre biodiversitat i agricultura, m'agradaria parlar després, fer 5 cèntims, perquè després serà molt ràpid, però la raó era bastant aquesta, és que no teníem ja lloc, diguéssim, per aquesta situació intermitja. Perdó, i per altra banda, tampoc estem dient que sigui forestal o que sigui natural. No, està clar. Perquè, diguéssim, pot ser una cosa o podria ser l'altra, i es pot transformar. Sí. Molt pla territorial. Precisament l'utilització d'aquestes tres categories tan simples, que eren preventiva, territorial i especial, facilitaven moltes coses. Vull dir que la normativa era oberta. El que sí que estava absolutament prohibit era urbanitzar. Això també tenia una casuística, si era un projecte en l'especial absolutament prohibit, en el territorial podia haver-hi allò que dèiem. Aquells que en dèiem projectes d'interès estratègic i territorial que mitjançant un procediment més complicat i amb més garantia podia donar-se el cas que es transformessin. No? Això del que complementant el del Josep Maria, això del que la vinya tenia aquesta justificació que ell ha explicat, però més en tenia una altra, que era que els del Penedès se sentissin a gust, perquè era la comarca que decididament no volia sentir-se qualificada de metropolitana. I
això, abans de fer el pla, d'aprovar el pla territorial metropolità, vam aprovar un pla director urbanístic del pla director territorial del Penedès, que es va quedar subsumit en el pla. No, està vigent, eh? Està vigent perquè van posar una coletilla. Però era una jugada diplomàtica que la Josep Maria va portar molt bé, i al final, fins que no ha arribat la vegueria del Gran Penedès, que llavors no hi era, tornava com una set. Molt bé, doncs crec que hem fet un repàs, no?, i posant en valor algunes coses de que ha portat el pla, els plans territorials, no? I volíem centrar en el... Ens feia difícil abordar els 7 plans territorials, per proximitat, coneixement, hem començat pel pla territorial metropolità, però crec que està molt bé que ja comencem a parlar no només, no?, també de les derivades dels plans territorials al conjunt del model, no?, territorial del país, que crec que han sortit. A mi m'agradaria destacar aquestes qüestions, no? Primer, que ho he dit a l'inici, però m'agradaria recalcar-ho, d'oportunitat política de que existeixi un pla territorial aprovat i encara vigent, no?, i que estructuri un model de país més enllà de la juxtaposició de models de plans d'ordenació urbanística municipal, no?, que fins aquell moment hi havia les idees però no hi havia la concreció, no?, d'un pla. Que, com molt bé ho he dit, que potser la gràcia és que s'ha assumit, no?, i ha fet coses i ha deixat no passar coses, que potser també és una qüestió, no?, que havíem discutit també a la Junta, també interessant i que a vegades potser no es posa prou en valor, no? I crec que era també interessant això, no?, posar de manifest potser aquests, els èxits en aquells àmbits dels plans oberts, dels espais oberts, que el pla, no?, era més, que determinava més com havia de ser, i potser la inèrcia, perquè gràcies al planejament derivat que es va concretar en el pla i la difuminació d'algunes coses més valentes que plantejava el pla territorial, que no s'han pogut fer, no? I aquests mecanismes, això, no?, de desplegament actiu del propi pla, que segurament no s'han fet, no? Comentaves els plans directors urbanístics municipals, crec que hi havia previstos 12 en total, i crec que s'han fet el pla director metropolità, no?, tan sols. S'està fent, hi ha l'aprovació, no? Una mica això, també ha sortit, no?, aquesta importància de la vigència, no?, de l'estabilitat, però segurament hi ha alguns elements de canvi de context, no? Estem parlant en l'actualitat d'emergència climàtica, tenim greus problemes amb el tema de l'habitatge i totes les derivades que també implica amb temes de la sequera que estem vivint, tota la transició energètica i els seus impactes importants territorials, el desenvolupament del propi pla director urbanístic metropolità, no?, que també segurament actualitza alguns àmbits. Una mica per passar aquesta segona ronda, no? Vosaltres i el Juli crec que ho encetava des del seu inici, no? Renovació, repensar, desplegament, també entenent que no deixa de ser un instrument, que la seva concreció també dependrà de la voluntat política i de la pressió social perquè es desenvolupi. Si us sembla, fem la ronda a l'inrevés. Comencem per tu, Anna. Vale, perfecte. Val, doncs, aviam, en aquest sentit, ja ho has comentat també, no? Jo crec que la situació actual d'emergència climàtica és una situació que ens interpel·la en tots els sentits, i jo crec que també interpel·la l'urbanisme, no?, i a l'ordenació del territori. S'estan fent moltes coses, però en aquest sentit jo crec que el pla ha d'evolucionar. Si preguntem, no sé com ha de ser això, no sé si és aquest planejament derivat el que ha d'assumir
perquè ho pot assumir, no? Perquè el pla està ben fonamentat amb aquesta idea. De fet, se'n parla en el pla d'aquest context de canvi climàtic i s'aporta tota aquesta discussió bastant extensament. Però realment jo crec que té una transcendència tan gran a nivell social i en tots els àmbits de la nostra vida, no? Des de la salut, l'aigua, com has comentat, la producció d'energia neta, etc. No? Que realment no fer parlar d'alguna manera el planejament i l'ordenació del territori d'això, jo crec que ens quedaríem coixos. En molts temes ambientals i de caràcter ecològic, l'única eina que tenim és el planejament, a part de les lleis. Les lleis generen aquest marc, no, normatiu, però el planejament és el que acaba dient això arriba fins aquí i a partir d'aquí canviem i té aquestes condicions, i ja siguin a una escala o una altra. Però jo crec que és l'eina que tenim. No, no, des de, o sigui, quan fem un pla estratègic de conservació de no sé què, bueno, vale, sí o no, o jo què sé. No? En canvi, quan el planejament diu una cosa, és una obligació per tots els ciutadans. No? Aleshores, jo crec que en aquest sentit hi ha una responsabilitat d'enfrontar aquesta condició, aquesta situació, perquè a més no és només un tema de gestió de l'aigua o de les energies netes. És un tema de canvi, per mi, sota el meu criteri, de canvi molt profund social. O sigui, no ens serveixen les mateixes coses que ens han portat fins aquí. No sé quines són aquestes coses que ens han d'ajudar a continuar endavant. Segurament entre tots en trauríem unes quantes, no? Podem acabar definint unes quantes. Però està clar que el plantejament, com l'hem fet fins ara, ens ha portat on estem ara. I, per tant, tenim la responsabilitat, perquè el plantejament ens permet fixar coses en el territori, fixar processos, canviar mecanismes, canviar inèrcies sobre el territori. Tenim l'obligació de que entri dintre el planejament. I, per tant, per mi és un repte, perquè realment aquests dies des que s'ha plantejat aquesta xerrada i sobretot aquesta escala li he donat mil voltes, perquè al final sí que som capaços de dir a nivell municipal, doncs podem fer això, podem fer allò. A nivell supramunicipal ens associem, fem comunitats energètiques, no sé què, posem plaques, no, jo què sé, aquesta acció. Però clar, és que aquesta acció al final és un element dintre d'un canvi que bueno, que estem tots aquí, no? I penso que no podem evitar, bueno, que fugirem d'estudi si no ho plantegem, i també aquesta escala. Perquè hi ha qüestions que probablement amb el planejament derivat d'aquests plans territorials, però potser en el pla territorial també es podria anar una mica més enllà, no? Perquè hi ha qüestions que s'han de tractar no amb aquesta escala, amb una escala de diguem-ne de decisió politico-social, quasi bé, no? Dintre del que és el planejament. Jo, principalment, el que estava veient són aquests temes, no? O sigui, jo què sé, per exemple, hi ha una professora, que la Carme Rossell, segur que molts de vosaltres la coneixeu, ve al màster de paisatge a fer-nos una xerrada sobre desfragmentació d'infraestructures, no? I ella sempre, quan parla dels serveis ecosistèmics i la infraestructura verda, doncs ens parla, ens dona una imatge que per mi és molt potent, i és que els serveis ecosistèmics que estaran basats en la infraestructura verda és una infraestructura de serveis, com ho és una xarxa viària, com ho és una xarxa elèctrica d'aportació d'energia fins a casa nostra, no? I per tant, segurament en aquest sòl de protecció, sigui de la categoria que sigui, alguna cosa més podríem fer dir al planejament a aquesta escala, que ens podria ajudar a fer un pas més, diguem-ne, o sobretot ens podria ajudar, és com el trampolí, diguem-ne, no? per continuar treballant en aquesta línia de desenvolupar tot això, que hi ha un compromís, no? Moltes vegades
els països i les societats signem coses que després no som conscients que hem signat, no? I que si al final no acaba sent un lloc amb una regulació, tot es difumina, no? Temes de connectivitat, justament, no? Connectivitat, per exemple, una cosa és la connectivitat terrestre, però una altra cosa la connectivitat per les aus, no? I com interfereix aquesta connectivitat amb el desenvolupament de determinades infraestructures, no? D'energia, per exemple, no? Clar, això on es decideix això? Això on està delimitat? Quin és l'escala que hem de reflexionar sobre això? Perquè al final aquests connectors són connectors que no van de jo què sé, del Vallès a, sinó que van de la Jonquera a, i crec que, bueno, no sé, són qüestions que farien que el planejament, inclús aquesta escala, doncs fes un pas endavant, no? Fes una, perquè és l'eina, perquè és l'eina. Nosaltres són lleis a les quals tots estem obligats, però no tenen lloc, no? I el bo del planejament és que dona lloc, qualifica el lloc amb uns valors o amb uns problemes per poder-los resoldre, no? Jo em quedo una mica aquí. Josep Maria, tu abans apuntaves, no?, que el pla territorial hi ha eines per resoldre els problemes actuals, no? Doncs, endavant. Necessito la presentació, ara, si sí. Ara te la poso. Bueno, mentre la posen, diré una cosa ara, la volia dir al final, però potser se m'oblida. Doncs potser se m'oblida, que era agrair la presència dels membres de l'equip que va treballar amb el pla territorial, tant des de l'IET com des de Barcelona Regional. Uns són els que van aportar aquesta informació, diguéssim, que encara l'estem utilitzant. I sobre l'equip que vaig tenir a l'IET, és el millor equip que he tingut mai a la vida i que segurament tindré. Per tant, gràcies als que esteu aquí més enrere i als que estan a casa mirant-lo per streaming. Aquí l'Anna ha parlat molt de la crisi climàtica, però no ha parlat de la crisi de biodiversitat. I per mi, en aquest moment, és, diguéssim, la més expressiva d'on estem anant. Per què? Perquè si mireu el que va publicar el Departament de Territori, no, l'Estat General de la Biodiversitat de Catalunya, bueno, trobem que tan sols en 20 anys, en els primers 20 anys del segle, hem perdut un 20% de biodiversitat. Un 30%, perdó. I d'aquest 30%, una part és en boscos, hem perdut, malgrat que els boscos han crescut, hem perdut un 10% d'espècies, d'individus, d'espècies que estan... A les zones agrícoles hem perdut bastant més, però a les zones humides hem arribat a perdre un 50%. I les zones humides, bàsicament, tenim tres a Catalunya. Tenim els aiguamolls de l'Empordà, el Delta Llobregat i el Delta l'Ebre. Què devem haver perdut al Delta de Llobregat? Doncs molt més del 50%. Clar, hi ha una cosa que he agafat aquí, d'en Josep Maria Mallarac, perquè precisament un dia que vam tenir una sessió al Vallès va fer una defensa del que havien aportat els plans territorials, precisament d'aquests mapes sistèmics, no? I ell diu una cosa amb la que estic totalment d'acord des de fa molts anys, que és que de cara a protegir la natura està molt bé fer accions polítiques sectorials de conservació. El problema és corregir les polítiques sectorials que la malmeten i que són sectorials de molts altres sectors. Aquest és el gran problema, diguéssim. I clar, hem d'afrontar les coses en conjunt. Clar, i això era el Delta Llobregat l'any 56, la mítica foto del vol americà. Això era abans del desviament del riu i de la segona pista, i això és ara. Fixeu-vos el que ha quedat de zona agrícola i de zona humida. Clar que és normal que hi hagi conflicte entre la biodiversitat i la pagesia. Sí, hem portat això a un reducte mínim. Poder, en algun moment, haurem de dir prou. No sé si heu vist aquestes tres imatges seguides, però són molt expressives, és molt bèstia, això. Bueno, i encara estem discutint la delimitació de la zona CEPA. Clar, afortunadament, des d'Europa ens han dit que ho estem fent molt malament i que ho hem de corregir. Ens han dit, vostès no protegeixen la natura.
vostès fan malament als estudis d'impacte ambiental, perquè van fer un estudi per l'ampliació de l'aeroport i del port dient que millorarien l'estat de les espècies i han disminuït moltíssim. Vostès no prenen les mesures correctores, sinó que, a més de no prendre-les, fan pàrquings amb zona cepa, que és el contrari d'una mesura correctora. I vostès no tenen protegida una àrea suficient per al tema de les aus, que és la delimitació de la zona cepa. Apareix aquesta carta, ja la tindreu, i diu que hem d'executar mesures compensatòries. Aquí tenim la delimitació que donen com a referència la zona IVA des de la Comissió Europea i immediatament apareixen tots aquests incendis. Ah, doncs jo vull aquest territori per fer un hub agroalimentari. Doncs jo vull ampliar la pista sud de l'aeroport. Doncs jo vull fer un pla d'activitat econòmica aquí dins. Doncs, aviam, és simultani això, eh? Per tant, aquí tenim un problema molt important. Clar, jo dic, tenim mitjans. Hem vist que no hem fet el pla de connectors, que no hem fet el pla de l'espai agrícola. Aquí tenim un esquema general sobre el que podíem anar treballant. Però tenim molta feina a fer, i especialment quan baixem d'escala. El segon tema, bueno, és el del clima i energia. D'aquest sí que ha parlat l'Anna. Clar, el tema del clima i energia, bueno, hem de ser conscients de que ens hem compromès per llei. Hem de complir la llei. No en podem fer com amb la de la, com amb el de la zona cepa, i, o sigui, de no complir. Aquí hauríem de complir. L'any 2050 hauríem de ser neutres en carboni. I ser neutres en carboni passa per passar d'aquest esquema, el diagrama de Sankey que tenim, on tot això s'ha de reduir molt o ha de desaparèixer. I al final ens queda això, les renovables. I les renovables bàsicament són de dos tipus. Això seria el mapa de vents i això seria el mapa de sol, per entendre'ns. Fixeu-vos quina paradoxa. No és una paradoxa, ha de ser així per nassos. Els que tenim molt sol, tenim molt poc vent. I els que tenen molt vent, tenen molt poc sol. I estem parlant d'un entorn relativament petit. D'un entorn europeu, comparat amb Rússia o els Estats Units, això és petit. Bueno, a lo millor ens hem de posar d'acord. Nosaltres no farem gran cosa amb el tema eòlic, però tenim bastant a fer amb el tema fotovoltaic. Amb el tema eòlic, molt poc. Una miqueta, diguéssim, a la costa, i als llocs que surten, al Delta de l'Ebre i al Cap de Creus, i poca cosa més. Bueno, ens hauríem de posar d'acord. Clar, tenim molt a fer en fotovoltaic, tenim grans superfícies industrials i residencials i de més on podia, que es podien aprofitar, i després tenim tota la xarxa d'infraestructures. Ho dic perquè estaria molt bé que l'energia es produís on es consumeix, o a prop d'on es consumeix, i es transportés per infraestructura que seguís els grans eixos territorials. I el que arriba a tot arreu és la xarxa viària. I una mica la xarxa ferroviària, no? Passo una sèrie d'exemples, però tenim dues alternatives. O ocupar un 20% més de sol o aprofitar un 20% del sol ocupat. Perquè el que ens dona els números que tenim van d'aquest ordre. És clar, si diem que no volem perdre més biodiversitat, no podem perdre més sol natural i més sol agrícola. Per tant, hauríem de tendir cap aquí. S'està fent el plàter, sé que estan treballant en una línia bona, que és dient on no s'haurien de poder col·locar instal·lacions fotovoltaiques, però jo crec que cal molta feina d'utilitzar la ciutat existent per resoldre aquest problema, no? Bueno, per això tenim una estructura que arriba a tot arreu, tenim una estructura viària ferroviària i que alhora pot portar, pot ser captadora d'energia, i tenim tot aquest sistema que també pot ser captador d'energia i que és on es consumeix. Per altra banda, tenim un consum molt important per al transport. Podíem fer que sigués menys necessari el transport? Sí, segurament equilibrant més
la residència amb el lloc de treball. És el que comentava abans, que era un desideràtum del planejament territorial. I per altra banda, els llocs on consumim molt podem produir poc, perquè tenim poc sol. La regió metropolitana és el 10% del territori i té el 70% de la població. Tenim un altre 90% del territori, diguéssim, que sol té el 30% de la població. Ara, podem produir poc. Ara, és on podem estalviar més. Perquè, clar, sol entre els serveis domèstics, entre els serveis i el consum domèstic, diguéssim, tenim un 27, quasi a prop del 30% i amb una part de la indústria. I aquí és on hi ha molt a fer amb l'estalvi. En unes jornades que vaig estar fa poc, a Portugal havien arribat a la conclusió que el 70% del parc edificat era ineficient. No crec que estiguem gaire més lluny que Portugal. Per tant, una mesura lligada a la de la producció ha de ser la de l'estalvi. I on es pot estalviar és a la ciutat. Per acabar el tercer tema, hem parlat de biodiversitat i de natura, hem parlat de clima i energia, i ara parlem una mica de ciutat i habitatge. Parlo d'habitatge perquè, com va dir algú, l'habitatge és l'arròs de la paella, diguéssim, de la ciutat. Si la ciutat sigués una paella, l'habitatge seria l'arròs. Esclar, tenim un pla territorial sectorial de l'habitatge, que jo trobo que està força bé. Té uns escenaris i té com a desideràtum arribar al 15%, que tothom tingui habitatge, i arribar al 15% d'habitatge de protecció pública a tot arreu. Bé, el problema, això ho estalvio, trobo que està molt bé aquest article, parla d'una sèrie de pensaments màgics, que cap d'ells soluciona el problema, anirem més enllà. Sí que volia pas posar això, i això té una gràcia. És un llibre que encara està a la web de l'Ajuntament de Barcelona i es diu La Barcelona Metropolitana als propers 20 anys. Prospectiva de mercat de treball, demografia i habitatge 2002-2022. La gràcia que té això és que ja ha passat el 2022 i tenim dades que podem comparar amb la prospectiva. Bé, això són les dades que estaran al final, previsió de població, de llocs de treball i necessitat d'habitatge. Vaig aquí directament. Mira, resulta que la població està quadrant bastant. Si agafo tot Catalunya amb els escenaris del pla territorial, que són molt similars a aquests que es van fer uns anys abans amb la mateixa metodologia, doncs tinc que a 2026 hi ha un número de 7.800.000 habitants possibles, és el que surt a la memòria del pla, a dalt de tot, en verd. I la població que ja teníem a 1 de gener de 2022 era de 783. I vist la població provisional a 1 de gener de 2023, ja dona els 7.800.000. Per tant, segurament és una mica curt, però com vam dir, sobre els 8 milions. Jo crec que amb això encertem. Si ara ho vaig per àmbits, a la regió metropolitana, tinc que la regió metropolitana, de fet, a 1 de gener de 2022 hi ha un 1,10% més població de la que donava el model. I això, ens equivoquem amb un 1%, té la seva gràcia, diguéssim. Normalment els errors són molt més grans. Si ara agafo Barcelona, té quasi bé un menys 1%. Té un menys 1% de la població prevista pel model. I si agafo la resta de regió, clar, ha de compensar una cosa amb l'altra. Hi ha un 4,6 de més. Però veieu que això està quadrant bastant. Els llocs de treball veurem que estan quadrant bastant. Què és el que no està quadrant? L'habitatge. Ens falten 77.000 habitatges a la regió. I a Barcelona falten 30.000 i a l'AMB en conjunt 62.000, o sigui 32.000 més que els de Barcelona. Ens falten. No passa res. Falten habitatges, però la població és la que tenia que ser, els llocs de treball són els que tenien que ser. Amigo, però fixeu-vos, el 2011 estàvem en un 30% de menors de 30 anys emancipats i el 2001 estàvem al 32, que és d'on partíem. Nosaltres vam fer la hipòtesi que això no empitjorés, perquè ja estàvem en una edat d'emancipació molt tardana. Perquè no empitjorés, tenies que donar habitatge
a tots aquells joves i a la immigració. I a la immigració ho fèiem amb un algoritme que suposava que els primers 5 anys sobreocupaven, anaven al doble que la gent d'aquí, però que fèiem unes polítiques d'habitatge que al cap de 5 anys ja es podíem comportar com la gent d'aquí. O sigui, tenia tant dret com la gent d'aquí, per entendre'ns. Bueno, doncs si arribem al 2021, estem al 16% de població de menys de 30 anys emancipada. Això és tremendo. No sé, no es parla gaire, no? Però a mi em sembla una dada demolidora. Per tant, ens ho hem de fer mirar. És que és molt important això ara. Però sembla que és molt important, ja, potser no. També m'agradaria que... Clar, si no, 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 clar, clar, clar. Bueno, hi ha menys habitatges buits i hi ha molts més habitatges sobreocupats. El Centre d'Estudis Demogràfics ha fet uns càlculs, han agafat un període més curt i li falten a nivell de Catalunya 172.000 habitatges. També és veritat que han agafat a partir del 2011, em sembla del 14, i abans s'havien fet molts. Abans hi havia un excés, no? Bé, bueno, això és com ha caigut la producció d'habitatge. Vull dir, sobre el 2008 estàvem a Catalunya amb 70.000 o a l'àrea metropolitana amb 30.000 i a la regió amb 30.000. Bueno, veieu que això ha caigut respecte a l'habitatge de protecció oficial, doncs ha passat pràcticament el mateix. Clar, com ha caigut tot, ara percentualment es fa més habitatge de protecció oficial. Sí, clar, es fa més que mai. Clar, perquè com ja no es fa de l'altre, doncs es fa molt. Doncs no, es fa molt poc. S'havien arribat a fer més de 1.000 habitatges a Barcelona de protecció oficial. Un altre tema és que anessin tots a venda i no a lloguer. Aquest és un altre tema, però sortien. Ara surten 300, 200. Bueno, clar, això és el que diu aquest article del Centre d'Estudis Demogràfics, cap problema. Evidentment, aviam, el tema aquest de l'habitatge no s'ha fet igual a tot arreu. Això són els gràfics de bombolla, que no els explicaré massa, però si us fixeu, si el blau és Barcelona i el groc és la resta de Catalunya, en vertical posem el preu i en horitzontal posem les unitats, hi ha mercats molt diferents. Per poblacions que no són gaire diferents, Barcelona, resta d'àrea, resta de regió, resta de Catalunya, la desproporció és enorme, diguéssim. I si mirem amb el lloguer, passa, aviam, que la resta de Catalunya es manté bastant estable. La resta de Catalunya és una fal·làcia, perquè aquí dintre la resta de Catalunya hi ha les capitals. Hi ha Tarragona, Lleida i Girona, que evidentment també tenen el seu problema. Fixeu-vos, això són els habitatges acabats d'obra nova. Clar, a la resta de Catalunya va haver un excés. A la regió metropolitana anàvem tirant. Amb la caiguda tenim aquest dèficit. Per tant, cal planificar i gestionar el pla de l'habitatge. No ens podem conformar amb el que anem a aprovar ara, perquè el que anem a aprovar ara, com té base 2021, parteix de la base de que sol hi ha el 16% de gent emancipada. El millor número total a any 2040 és el mateix, però el ritme no és el mateix, diguéssim. Per tant, ens cal regular unitats, preus, espai i temps. I ara per ara el que ens cal és un pla d'urgència. I si no fem aquest pla d'urgència, no em vingueu amb discursos del dret a la ciutat, perquè el que no té dret a habitatge no té dret a la ciutat ni té dret a res, pràcticament. I aquest em sembla que és... I parlat de que era terrible el tema de la biodiversitat, ens hem de posar les piles pel tema de l'energia, però aquí hem d'actuar ja. I per tant, no hem de revisar els plans territorials. Hem de fer un pla d'urgència d'habitatge. I aquest pla d'urgència d'habitatge, aviam, a més, ha de mirar de corregir alguna cosa. I això eren els nivells d'equilibri. Ara estic acabant. Sí, ho dic perquè farem una sessió específica, com que coincidim amb aquest tema, farem una sessió específica sobre habitatge. Teníem un territori bastant equilibrat on les grans ciutats tenien més o menys una proporció entre llocs de treball i residents bastant equilibrades, vol dir que estaven sobre el 1,2 i el 0,8 any 2001, i ara estem així, on pràcticament tot està desequilibrat. Els equilibrats són sol els grisos foscos. I algun equilibrat com l'Hospitalet és perquè s'està desequilibrant molt. És perquè estan creixent molts llocs de treball. Per exemple, Sant Cugat era una ciutat residencial, ara ja és una ciutat d'activitat.
Clar, ens passem d'una banda a l'altra, generem mobilitat, generem consum energètic. Hem de col·locar una quantitat important d'habitatge. Per què no pensem en les àrees de reforçament nodal? I un altre tema que a mi em preocupa molt. Per què quan es fa un pla es vol mantenir el pes que un municipi té respecte al total? O quan es fa un pla de l'àrea metropolitana també es vol més o menys mantenir el pes? Quan, des de l'any 75, els pesos respecte a Catalunya han baixat una mica a la regió, han baixat bastant a l'àrea i han baixat molt a Barcelona, els pesos. I han baixat en èpoques de baixada i èpoques de replà. Sabeu quines són les èpoques de replà? Les grans crisis. És quan la gent no es mou. Bueno, aquí tenim instruments, diguéssim, amb les àrees de reforçament nodal, a les àrees d'extensió urbana o de rehabilitació urbana d'interès metropolità, que ens poden donar bastanta sortida a aquest problema. No fa falta fer tots els habitatges al municipi d'on és originari un, perquè a més no s'hi cabran molts llocs. Per tant, el pla s'ha de servir per això. El que deia dels llocs de treball, estem arribant també a la quota objectiu del pla, diguéssim que eren aquells 3.900.000. Fixeu-vos que amb la que ha caigut, la crisi, la pandèmia, estem pràcticament a dalt. El punt aquell vermell dels 3.900 és la xifra aquesta del pla. El punt amb el que estàvem a l'abril de 2023 ara és aquest d'aquí, els 3.600.000. Si no hi ha un altre hecatombe, segurament arribarem abans al nombre de llocs de treball. Però clar, el tenim tot mal col·locat. Per tant, jo crec que cal, el que cal de la planificació territorial és fer les modificacions que s'hagin de fer amb aquests plans per introduir algun tema nou i és revisar, veure si hem de revisar el model aquest nodal. Perquè clar, tenim una altra alternativa, concentrar les coses. Tenim l'alternativa Florida, per dir-ho d'alguna manera, que és fer-lo tot molt més punxegut, concentrar-lo tot a la regió metropolitana, i si pot ser a l'àrea, i si pot ser a l'Eixample. O podem tenir l'alternativa de fer una Catalunya nodal que farà que canvien els pesos i que segurament serà més sostenible. Juli, una mica si vols a veure. Una consideració en relació a una mica... Aquest... Ja ho ha dit tot, per tant, no sé ja que, si em queda algun marge per... Però bé, crec que se'n desprenen algunes coses que, retornant al tema general d'uns plans territorials vigents, que es poden fer vells o no són vells, etc., queda clar, jo crec que queda absolutament clar, els plans territorials s'han limitat a definir un model d'implantació territorial que és l'històric, que mirar que no es desmandi i que pugui mantenir una xarxa dels espais oberts que, bueno, no es preocupa que hagi fet nosaltres, però no estem bastant convençuts que respon molt al que és possible fer i que manté aquesta riquesa que es vol protegir. A banda d'això, els problemes de biodiversitat són els que són, i no tot. També hi ha moltes variables, però també estic d'acord, és un dels grans temes. Pues bé, a mi aquests tres grans temes que has comentat, de biodiversitat, d'energia i de l'habitatge, em sembla que falten en els plans. Però els plans no van pretendre resoldre'ls, perquè havien d'atenir-se a el que era el seu objectiu primer i intentar resoldre-ho tot amb un petit document és la fórmula perquè el document no s'ho devia provar mai. I tampoc la coherència que aconsegueixis té garanties. Per tant, posició la meva, i que entenc que també és participada. Tenim uns plans territorials que es veu com a element, no són els primers, per tant, poden... tenir carències en el seu creixement i en el seu manteniment en bon estat, però fan la seva feina. Si s'han d'ajustar algunes coses, són ajustables sense necessitat de plantejar allò que sona tan fort d'una revisió, i tot l'altre s'ha de fer abans que plantejar-se aquestes revisions i aquestes modificacions, però amb instruments propis, que poden ser, en molts casos poden ser plans, perquè llavors, com dius tu, la cosa està dibuixada, queda clar on va i on es pot passar i on sí, però també hauran de ser lleis i també hauran de ser programes amb versions molt fortes i hauran de ser tota una colla, allò que en deien abans, un cistell de coses, no? Un cistell d'impostos,
un cistell d'instruments per actuar en aquests temes que són realment els de... i que tenen naturalesa territorial, no dic que no, és clar que la tenen. I per tant, ens semblaria que si en aquestes reunions de preparació que es posen en marxa la Generalitat per plantejar-se el territori del futur, doncs s'arriba a aquesta conclusió, doncs això anirem bé. També podem canviar d'opinió perquè algú ens convenci, però sembla que és una notable evidència, vull dir que els grans temes són aquests, que poden alguns tenir transcendència territorial més directa o no, per exemple, el tema de l'habitatge, en el territori i en tot hi ha espai suficient per fer tots els habitatges que calen. A més, d'un altre ordre. Llavors, això s'ha de tractar amb els instruments específics. En el cas de l'energia renovable ocupa sol. I aquí tenim un tema que repercuteix en l'ordenació de l'espai que hem fet els plans territorials i que potser en alguns llocs s'haurà d'ajustar. Però en tot cas que s'ajusti a partir de que les perspectives de creació d'energia renovable siguin solvents, no? Que un pla específic ja hagi tractat de fer això, que hi hagi credibilitat en les inversions, que els mecanismes funcionin, etc. Llavors potser s'ajusta si cal. Això en els plans territorials es diu clarament, no hem tocat les variables ambientals, perquè primer, en l'àmbit que treballem, que era un àmbit d'una vegueria, no és representatiu, i molts venen d'escala fins i tot internacional, però sí que el pla, en el moment que d'aquestes carències se'n derivi que no xuta, s'haurà de revisar. Això era una manera de justificar que no ho fèiem. Ho fèiem que no podíem fer-ho, perquè que no haguéssim fet cap de pla i, a més, no haguéssim sigut creïble. Per tant, la selecció d'objectius que vam fer, d'aquesta n'estic molt orgullós, perquè va permetre abordar un aspecte coherent de la realitat amb la seva plenitud i se va despenjar tot el que pot tenir instruments que necessita, necessita instruments específics per la naturalesa tecnològica de l'assumpte o per les variables que intervenen o per l'àmbit que implica. No? Llavors, per mi aquesta podria ser una mica, no sé si és la conclusió, però si almenys la posició que jo defenso. No? Perfecte. Ara, per acabar, una petita nota, per tornar als plans territorials. Hi ha un pla territorial, que és el general de Catalunya, que aquest, no sé, potser és per història personal, que jo vaig estar-hi treballant un any i mig abans que em jubilessin, i hi ha algunes persones com la Victòria Carbonell que van estar en aquesta aventura, doncs que és revisar el pla territorial general. Un pla territorial que jo crec que ha de tenir un caràcter molt diferent del que estem acostumats, però que ha de ser molt profund i molt senzill a la vegada, tot això és fàcil de dir-ho i després veiem com es cuina, però que seria en última instància el que calibraria la importància de les direccions en què s'ha de caminar. En el nostre treball, els temes d'energia, els temes de biodiversitat, els temes alimentaris, els temes que no estan en els plans territorials parcials dedicats únicament al model urbanístic territorial, doncs allà hi eren. Per tant, el camí aquest crec que sí que s'ha de caminar, perquè si no, donarem resposta. Em sembla que en qualsevol cas, quan dius, no hi ha coses urgents que s'han de fer, encara que no tinguis massa clar la coherència absoluta, no? I l'energia passa una mica mateix, però que paral·lelament, tal com era llavors, hi hagués unes persones dedicades a construir aquest acord, una cosa que em deia l'estatut del territori. És a dir, el territori que tenim ha de tenir uns elements, uns comuns drets d'existència i d'explotació i de direcció on ha de caminar, entesos no per suma, sinó perquè es discuteixen globalment. No? I llavors les determinacions físiques segurament no seran tan importants. Aquestes que tu reclamaves del planejament, que potser no les tindrà tant, però que em sembla fonamental si després volem donar allò embranzida a les accions sectorials que no les podem incloure en els plans perquè seria catastròfic i inútil, però que requereixen compromisos amb altres instruments tan potents com els plans territorials. Bé, no. abans farem una ronda de preguntes, perquè crec que segur que hi ha
Van sortir qüestions molt interessants. Queda molt clar els reptes, no? La crisi de biodiversitat, l'adaptació al canvi climàtic, la transició energètica, l'accessibilitat a l'habitatge, temes d'alimentació, la necessitat també d'instruments específics, però també segurament, no? L'adaptació o revisió dels plans territorials en aquesta línia i fins i tot poder repensar el pla territorial general. Ens estan seguint persones també pel Zoom. També els invitaria que si tenen preguntes les fessin en el xat i entretant podem recollir una ronda de preguntes i després tornem aquí a la taula a fer una roda de tancament i de resposta. O opinions. Opinió, exacte. Intervencions, preguntes. Si són breus, molt millor perquè estem ja fora del temps. Santiago Montero. Felicito en Josep Maria Carrera perquè crec que ho ha abordat. I no vull extendre'm això perquè li ha faltat una petita cosa, que és el que jo li suggereixo que pensi. A les tres etapes de la sostenibilitat dels animals després del moviment de la gent i de l'habitatge, perfecte, però perquè aquest habitatge es pugui construir en el lloc adequat i pugui haver-hi els moviments suficients perquè aquests habitatges arribin al treball i tornin, tot això, hi ha el problema de la mobilitat. Sembla que aquest problema sigui molt difícil quan realment el tenim a tocar. El sistema és molt senzill. Recuperem el que se'n diu el ferrocarril regional. No el Rodalies, el regional. Passen per la mateixa via, però s'ha d'arreglar aquesta via perquè es puguin adelantar mútuament. Per exemple, no s'ha de fer el que hem fet de Sant... de fer soterraments de tren que són els que després impedeixen adelantar. Però això és un tema tècnic, no hi entrem massa. Llavors, aquest sistema ferroviari és el que tindrà dos avantatges. Primera, reduirà extraordinàriament el consum energètic i dos, que és el que pot transportar grans masses de població aquests 50-60 quilòmetres, que és el punt intermig en el que tenim de treballar. No em vull extendre com es tindria de fer aquest tema, però aquest és el que tanca l'anell, des del meu punt de vista, del que jo crec que seria una solució fàcil i possible. Hola, bona tarda. Jo soc del Departament de Territori i no em dedico al territori. Em dedico més aviat a la part de les infraestructures i la mobilitat. I vinc aquí amb un encàrrec, perquè hi ha persones d'infraestructures que estan preocupades perquè el PITCE, el Pla d'Infraestructures de Transports de Catalunya, té una vigència del 2006 al 2026. O sigui que està a punt de que també passarà que hi ha moltes coses que no s'han dut a terme, està clar. I la pregunta que ells em diuen és, planifiquem, o sigui, no el contingut del pla, sinó com fem els plans per fer-los d'una manera una mica més... O sigui, com sempre? O n'hi ha coses innovadores? O ho fem d'una altra manera? O, clar, aquí vostès consideren les infraestructures per suposat, però ells, en teoria, han de recolzar-se. Però com ho fem? Les derivem? O sigui, metodologia per això. Vinc amb aquest encàrrec. Sí. No, només molt breument, una felicitació i una qüestió de mètode. La felicitació a la societat per organitzar aquest debat, no? Aquest debat i aquest seguit de debats, no? L'Escot va ser, en bona mesura, el laboratori on es va gestar la metodologia, el contingut, els objectius dels plans, no? És molt bona cosa, penso, que ara ja passats 15, gairebé 20 anys de l'aprovació del primer pla, que és el Pla Territorial de l'Alt Pirineu, fem aquesta reflexió de conjunt. No em toca a mi de cap manera ponderar les virtuts o les limitacions d'aquests plans, no? Només de dir que efectivament les dinàmiques territorials i les problemàtiques territorials, evidentment, el que suggereixen és la importància de la planificació i de la gestió
en aquest nivell d'escala. Sí que voldria fer, en canvi, un suggeriment des del punt de vista del mètode. Si aquest debat ha d'anar bé, necessita unes bases factuals. I aquestes bases factuals no les tenim. El govern, de manera sistemàtica, no d'ara, sinó des de que es va aprovar la llei de política territorial de l'any 1983, no ha anat fent aquells informes periòdics que havia de fer el Parlament sobre l'avenç del planejament territorial. La Comissió d'Ordenació Territorial Metropolitana, si volem anar a dir en l'àmbit nostre específic del Pla Territorial Metropolità, s'ha reunit, com ens recordava Josep Maria Carrera, una vegada en 13 anys, des d'ençà de l'aprovació del Pla Territorial. Per tant, no tenim aquelles eines que ens caldrien per abordar de manera, amb una base sòlida, aquest debat. Què és el que ens caldria, al meu entendre? Primer, ens caldrien un seguit de diagnosis territorials, en la línia potser d'alguns dels temes que ara apuntava en Josep Maria Carrera, però que s'haurien de cenyir, i jo aquí estic molt d'acord amb el que comentava Júlia Esteban, en la temàtica específica dels plans territorials. Per a l'elaboració del programa de planejament territorial va ser d'importància estratègica 7 diagnosis territorials breus, elaborades en tot just un any i mig, impulsades des de l'Institut d'Estudis Metropolitans en aquest moment i publicades. Ens caldrien aquestes diagnosis per veure com està el nostre territori en aquest moment. Aquest és un punt de partida. L'altre és que ens cal absolutament una informació sobre quins efectes pràctics administratius han tingut els plans territorials. No pot ser que, per exemple, una prescripció tan important com és la vinculació del planejament municipal en el planejament territorial, és a dir, la manera com el planejament territorial ha facilitat o limitat l'aprovació dels plans generals urbanístics, els POMs, no en tinguem una informació que fa. En Juli ens deia, ens diuen que ara es va cap al 30%. A mi m'agradaria veure-ho, això. Quants, des d'ençà de l'aprovació del primer pla territorial, 2006, en el Pirineu, d'ençà de l'aprovació dels darrers, 2010, en el cas de les comarques gironines, Terres de l'Ebre, Pla Territorial Metropolità, quants ponts s'han aprovat? Quins han sigut els resultats dels informes territorials? De quina manera el planejament territorial ha comptat, per dir-ho en l'expressió d'en Juli, el planejament municipal? Ha sigut útil? No ha sigut útil? Em sembla que això són les bases factuals que ens calen i em sembla que, diguem-ne, com a societat i com a professionals, tenim, diguem-ne, tot el dret i tota la responsabilitat a reclamar-ho d'aquells que les han de proveir, és a dir, de l'administració. Perfecte. Doncs, moltes gràcies. Si voleu intervenir, podem fer una última ronda breu de tancament. Anna, Juli, si voleu afegir alguna cosa més. Juli, no. Maria. Sí, jo volia afegir, el suggeriment que ha fet en Santiago estic molt d'acord. Aviam, estic molt d'acord i el portava al final, deia, s'ha de revisar l'estructura, que és el Pla Territorial General, i per solucionar molts problemes, una qüestió bàsica és el Pla d'Infraestructures, bàsicament ferroviàries. I això lliga amb la pregunta que es fa des del departament. El departament saben perfectament que el PIC a l'àmbit de la regió metropolitana és el Pla Territorial Metropolità, perquè així es va decidir en el seu dia i em sembla que està per aquí en Jordi Julià, no? Per aquí davant, i em sembla que té una mica de responsabilitat amb el tema. Clar, aviam, això fixa una determinada estructura i per això deia jo que són coses que s'han de mirar a escala de país si apostem per aquest model nodal. Un cop definida l'estructura, el que ens està fallant és la programació. Llavors, amb el Pla Territorial Metropolità, malgrat que diu en Juli, tot l'encert, que els plans territorials no tenen programa, es van veure obligats a programar la infraestructura, però van fer una trampa. Van fixar dues prioritats, primera i segona, i era molt fàcil fixar-les, perquè hi havia una cosa que es deia Pacte Nacional per les Infraestructures, les que estaven al pacte es suposava que eren prioritàries i les que no estaven al pacte es suposava que eren les menys prioritàries. Com no s'han fet ni unes ni altres, en bona part, doncs,
Aviam, el que hauríem de discutir és si estem d'acord amb l'estructura que té a veure amb el sistema, jo crec, metodològicament, i un cop fixada la infraestructura, tenim tota la feina de la programació. Però em sembla que hauríem de tenir clar on anem, i això té a veure amb el sistema urbà que volem fer, i la idea dels plans territorials era reforçar l'estructura del propi territori, eren aquestes capitals de comarques, subcapitals, aquests nuclis. Estem d'acord amb això encara? Hem de derivar cap aquí part dels esforços? Perquè, clar, un altre tema molt important, com no hi ha aquí ningú del Vallès, ho dic jo. Perdó, sí que hi ha una persona del Vallès. Dos. Està en Matías, que més ha sigut alcalde. Aviam, esclar, si ens deixem anar, la major part de la despesa en infraestructures va al centre del centre del centre. I la resta li queda poca cosa. I si al Vallès li queda poca cosa, que no és tan poca, perquè Ferrocarrils de la Generalitat ha fet molta feina, a la resta de Catalunya, ni et dic. I clar, per tant, hem de decidir, volem ser coherents amb aquest sistema nodal, dibuixem el mapa de les infraestructures per aquest sistema nodal, que ja les anirem ajustant amb la mesura en què tinguem recursos, diguéssim. I anem programant, i potser el sistema de programar tipus PDI no és l'òptim. Han de ser un altre tipus de programació. Però el PIC, jo no sé, aviam, el revisaria, però no el revisaria com un pla sectorial, sinó dintre del marc d'aquest Pla Territorial General de Catalunya, que crec que és el marc on es pot veure això, perquè és el marc on veig la infraestructura amb el sistema de ciutats i amb els espais oberts. Si no, torno, diguéssim, a caure amb el problema aquest de sectorialització, que és el que miràvem de no corregir, però coordinar amb aquests plans. Sembla que amb això, i respecte al que ha dit el mestre Nelo, totalment d'acord. Clar, aviam, i estaria bé tenir aquesta informació, i estaria bé establir una certa governança. No sol un govern. Ja tenim, semblant a mi. Ja hem tallat, però vinga, si vol. Endavant. Albert, sí. Jo em sembla que l'experiència 2005-2015 de la planificació territorial de Catalunya és una experiència molt notable i tinc la sensació de que, per molt que pensem que ahir estan els plans, etc., tinc la sensació de que no s'estan seguint o no s'estan traient tot el profit que podria tenir. En aquests anys, han passat 15 anys, i el territori ha canviat molt. S'ha produït una ocupació, o un descrit bé, des del punt de vista de la població, des del punt de vista dels llocs de treball, etc. Apareixen noves qüestions com és l'emergència climàtica, la transició ambiental, etc. Però tot això s'ha de fer pensar que estem segurament en un altre moment, però que hem de ser capaços d'aplicar aquests plans, no només els plans territorials, sinó també els plans, etcètera, que s'han fet després, i que segurament tot això és com un marc de referència per començar a pensar, per donar-li la volta a aquesta feina de la relació territorial. A mi em dona la impressió que hem de ser capaços de distingir entre unes determinacions que són estructurals, generals, que estan en aquests plans, i en canvi altres determinacions que són d'un altre nivell que segurament es podrien treballar des de baix. És a dir, jo crec que cada vegada més anirem segur a una visió d'àmbits funcionals i que des dels àmbits funcionals tenim clars aquestes estructures més generals, puguem treballar des de baix als plans. Quan més a prop estiguin els plans de la gent, de la pròpia gestió de la governança, de cada un dels àmbits, etc., segurament serà més eficaç la tarea per a la ciutadania. Per tant, en el territori hi ha zones que són molt metropolitanes i
veiem, enteneu, en marxa, altres que són menys metropolitans, i cada part del territori tindrà segurament una manera diferent de treballar. Però jo crec que aquesta idea d'una vegada establert aquests marcs bienvenals, poder treballar ara des de baix, des de les unitats funcionals i de fer pas més a prop de la gent i dels ajuntaments, encara em sembla que seria una manera molt positiva per a la futura immediata. Jo voldria dir una cosa que... No acabarem avui. Com he intentat contestar les preguntes, me l'he deixat, és el que volia dir abans. No? Aviam, em sembla, el que ha sortit aquí, que aquest no és el moment de revisar els plans territorials, que és el moment de fer la vista general de llarg termini i actuacions a molt curt termini, com aquest pla d'emergència social, jo li diria d'emergència social directament, com li deien antigament, per al tema de l'habitatge. És a dir, anem a l'escala petita, a l'escala de la necessitat, que és per compensar una situació de dèficit, no és per res de nou, és per fer el que no hem fet, diguéssim. I per altra banda, la reflexió general. Aquesta escala intermitja, si ens poséssim ara a revisar-la i oblidéssim la petita especialment i la gran, amb la gran no solucionaríem el tema aquest de la infraestructura, si no la féssim. Val? Jo crec que no toca aquesta intermitja, toca les petites i toca una reconsideració de la gran. I toca una governança dels plans perquè es puguin anar adaptant. Perquè, clar, si no existeix aquest mecanisme, es queden congelats. I estaria bé que evolucionessin. Perquè les coses que apareixen noves, diguéssim, que es poguessin anar integrant. Clar, si en comptes d'anar integrant aquesta cosa nova ho hem de revisar tot, ens posem una altra vegada en processos llarguíssims. I això és molt poc operatiu. L'únic que està, que tu em dius petita, no és tan petita. No és tan, el que és, com si diguéssim, d'efectes immediats. És petita amb el temps. Sí. Petita amb el temps. Ha de ser petita amb el temps. No amb l'espai. I d'efectes pròxims. Així que moltes gràcies. Moltes gràcies als ponents. Moltes gràcies a vosaltres. I ens veiem ben aviat, com a molt el dia 29 de novembre. De propera.